lliguen una època molt complicada a casa, que per sort, doncs mira, ha anat passant, i bé, és tota una història. Lentitud, parlant de la lentitud. Ara mesuro aquell temps amb comptagotes, sense el desfici insensat de la pell tendra. La memòria s'arruga com escrivellen els mots que gravàvem a la soca del futur esponerós. Gotes d'amor mal comptades i un rajolí d'enyorança. Darrere els vidres dels dies, passejo lenta entre els pins tossudament arrelats i les roselles efímeres. Estenc les hores, m'esfilagarso.